En el transcurs de la gala han tingut un reconeixement els clubs ebrencs que aquest any celebren el seu 100 aniversari. CD Horta de Sant Joan, CE Benissanet i CF Gandesa. El 75è aniversari, CE Pinell. El 50è aniversari, Motoclub Ulldecona. CF L'Ampolla, Societat de Caçadors, La Cala de l'Ametlla de Mar. Societat de Caçadors Ports Algars de Caseres. Societat de Caçadors Pi Verd de Benifallet. Societat de Caçadors Massaluquense de la Pobla de Massaluca. Societat de Caçadors La Caçadora de l'Ebre de Mora d'Ebre. Societat de Caçadors La Pinellense de Pinell de Brai. I la Societat de Caçadors Sant Anton de Garcia. I el 25è aniversari, Club Atletisme Ascó Ribera d'Ebre. Club Esportiu Psicogims de Mora d'Ebre. Club Gimnàstica Rítmica d'Amposta, Associació de Pesca Esportiva L'Ofangà de Deltebre i el Club del Tir al Plat de l'Ovella d'Ascó. També s'ha distingit el millor esportista federat de les quatre comarques ebrenques. Pel Baix Ebre, Ferran de Torres del Atletisme Tortosa. Pel Montsià, Adam Raga, Trial d'Ulldecona. Per la Terra Alta, Adam Majo, de l'Atletisme Batea. I per la Ribera d'Ebre, Sonia Franquet, del Tir Olímpic Ascó. Per finalitzar l'acte, tal com s'ha anat realitzant durant totes les edicions, s'ha fet un reconeixement a la trajectòria de tres forjadors de l'esport, persones que s'han distingit per una aportació llarga i continuada al món esportiu de les comarques ebrenques. Ramon Serra d'Ascó, Enric Gurrera de Mora d'Ebre i Glòria Cid de Santa Bàrbara han estat les persones homenatjades.